Hola, em dic Dani Vanegas i us llegiré el Salm 112. Al·leluia! Feliç l'home que tem Javé, que es complau molt en els seus manaments. El seu llinatge serà poderós damunt la terra, la generació del recte serà beneïda. A casa seva hi haurà benestar i riquesa, i la seva justícia durarà per sempre. La llum s'alça en la tenebra per als rectes. És misericordiós i compassiu i just. L'home bo és misericordiós i presta. Disposarà els seus assumptes amb integritat, perquè mai no serà mogut. El just serà recordat eternament. No tindrà por de la mala notícia. El seu cor està ferm, confiant en Javé. Afermat, el seu cor no tindrà por, fins que ell vegi vençuts els seus adversaris. Escampar, donar als pobres. La seva justícia perdura per sempre. El seu corn serà exalçat en honor. El malvat ho veurà i serà vexat. Cruixirà de dents i es fondrà. El desig dels malvats es perdrà.